Estava aquí, està tancat, tu. Ha dormit allà al Cafrany, a una escola, i ve aquí i està tancat. I ara torna a baixar. No hi ha ningú obert ni res. Como digo en vasco, ¿qué tal? El País Vasco, Berria. Bienvenida. Esto parece ya Donosti, ¿no? Con la lluvia y tal. Es para daros la bienvenida. ¿Queréis Para que alguna... no os sintáis mal. ¿Queréis alguna entrevista o algo? ¿Queréis? Muy bien. Si necesitáis algo, ya sabéis, ¿eh? Manos, perdones esta radio. ¿Y no parlas catalano ya? No, todavía no, porque he venido hace 2 días, pero... ¿Para qué has venido? ¿Para informar de lo mal que nos tratan los del país vecino? Pues bueno, ¿has visto que pongo aquí? ¿Tú lo has visto? ¿Esto es verdad? ¿Esto también se lleva en Euskadi? No lo he visto ninguna vez, pero igual... Pero es verdad, ¿no? Ah, yo soy cantimpavo. I vaig portar tot el col·legi del... Eren diferents, no em paràvem a explicar... Ja t'anava a dir, el meu pare és de la zona franca.
que estiguin tranquils, que només hi ha una porta i que no hi ha porta del darrere i que no poden entrar per obrir el col·legi. Doncs gràcies, Roser, també a tot això, a tota aquesta activitat que estem recollint. Ara ens separem 7 minuts de 2:15, tot això a l'espera d'obrir els col·legis electorals. Anem al centre de Reus, on hi ha l'Escola Prat de la Riba, des de 7:15, que t'arriba també molta gent que es torna a la porta i allà hi ha el nostre company Manel Estrabada. Bon dia. Hola, bon dia, Neus. Efectivament, som a la porta d'entrada d'aquesta escola històrica centenària de Reus, l'Escola Prat de la Riba. Aquí veiem unes persones, hi ha moltíssima gent apagant aquí les portes d'aquest centre escolar i a l'interior també hi ha un centre de persones que passen la nit dormint, custodiant aquest centre que és just que està al centre mateix de la ciutat de Reus. Ja ho sabia aquí?